Doncs avui hem fet una mica de balanç de lo que ha estat el festival del videomapping de l'Ebre Lumen, aquesta llum al riu, no? A l'Ebre, aquest any 2023. No? Han participat 10 dels municipis, 10 dels 14 municipis de la Ribera d'Ebre, i ho han fet en un contingut nou, en un contingut diferent, on han participat més creadors del videomapping, a banda dels nacionals de Catalunya, Espanya, també han sigut d'Itàlia i de Colòmbia i del Brasil, els que ens han acompanyat en creacions molt diferents. També es va fer una jornada d'Ebre Lumen Talent que es va fer a Vinebre, on se van aplegar doncs, gent de les escoles d'art d'aquí de la província i de diferents llocs de formacions artístiques, i això ha fet que durant aquest curs que ve s'implanteixi doncs, aquesta tecnologia en moltes de les escoles d'aquí de la província de Tarragona. Per tant, quan els festivals i quan el que aquí fem arriba a les aules, sempre pensem que estem sembrant molt més, no? I que se recolliran molts més fruits. En públic ha estat més o menys l'assistència més o menys com l'any passat, que va fer un creixement considerable, i el que ha quedat ja instituït és que aquest festival va unit en una jornada en música d'autors d'aquí de casa nostra i també en un maridatge de producte local. Vale, llavors també podem parlar una mica del tema del seminari que han fet els restauradors dins la Ribera d'Ebre Viva, que ha acabat i que... Dintre de les activitats que fem del programa Ribera d'Ebre Viva, estem contents de poder dir que sempre treballem molt amb el producte local, però ara aquest producte local ens ha arribat ja també als nostres restaurants, cosa que era impensable fa uns anys, i els nostres restauradors estan més motivats que mai. Això ha fet que aquest mes hem tingut un curs que l'han fet a Villarretiro, a Xerta, i que ha estat superben valorat per la gent que ha participat. Han sigut restaurants de la nostra comarca, tant gent de cuina com també gent de sala. I bueno, valoren molt positivament perquè han tingut aquesta oportunitat, no? És això, no? El consell és el que ens agrada és poder donar eines a la gent per a que pugui créixer, no? I això és el que veiem en goig que estem aconseguint. No, els punts del Consell sempre són com a molt estrictes, són el que ha d'aprovar per procediment, no? El que passa que sempre aprofitem, perquè molts consellers doncs, ho pregunten després i aprofitem per fer la valoració de tots els cursos que han fet, dels llocs on participem, i és una mica quan fem la informació, és igual com als plens dels ajuntaments se fa informació de les regidories o d'alcaldia, nosaltres és una bona cosa que li donem veu, no? a tot el que normalment fem, que sí que ho publiquem al web, no? Però que si no, doncs, així ho reben de primera mà la informació. Perquè els punts a destacar que aprovàvem avui al web era que aquí al Consell, o sigui del Departament de Feminismes i Igualtat, hem signat un conveni on tindrem dos despatxos per entendre a les persones que haguem de tractar, o sigui perquè no teníem espai aquí, anaven en un altre lloc i hem pensat doncs, que aquí pot ser un bon lloc. Aquest conveni s'havia d'aprovar per ple i això sí que era contingut del propi ple. Així com també ho eren doncs, els ajuts del programa d'ajuts al transport escolar i els ajuts de menjador pel proper curs. O sigui, això eren i donar compte dels decrets de presidència.